avui prepareu una xerrada i un concert de hip-hop. Quin és l'objectiu? Bé, aquest acte que hem preparat per avui s'emmarca dins una campanya que se diu El jovent de Mallorca plantar encara la crisi. I bé, davant d'aquesta situació de nova crisi que vivim en aquesta societat, nosaltres com a organització de joves volíem plantejar donar una sèrie de respostes a una sèrie de noves problemàtiques que patim com a joves. Entre elles, trobem que una de les més greus és les empreses de treball temporal, que pensem que aprofiten aquesta conjuntura per aprofitar-se del jovent com a mà d'obra barata, com a mà d'obra precària, i aquest concert és un poc una eina per donar a conèixer aquesta lluita que duim a terme contra les empreses de treball temporal mitjançant la música. Sabem que aquesta és una crisi provocada per qüestions puntuals, per una sèrie de moviments quasi abstractes a la bossa financera internacional, però bé, des de Mogulets veiem que era molt necessari assenyalar concretament que la nostra ciutat, a Palma, qui són els autèntics responsables d'aquesta crisi. Que són els bancs, que són les immobiliàries, que són les estructures estatals i polítiques que fan política contra els drets socials. En definitiva, fem aquesta campanya contra les ETTs perquè les ETTs funcionen molt a base de captar joves. Els joves som un sector molt propens a la precarietat laboral, perquè som joves que normalment ja tenim uns sous més baixos, unes condicions de treball més dolentes i sobretot uns contractes més curts. Concretament entenem que les empreses de treball temporal han de desaparèixer, es considera un element antisocial i un obstacle per la nostra millora de les condicions de vida.